Abans de començar-la. Abans de començar-la ja, això està molt bé. Ens acompanya avui el Joan Rimbau, que és l'editor de Penguin Random House Montadoris, la persona que es va encarregar de dir hem de publicar aquesta novel·la. Com t'arriba el Joan? T'arriba a través d'un correu electrònic de la Regina? Com hi ha aquest correu electrònic? Sí, he recuperat, Regina, he recuperat el primer correu que vas enviar a la Vale. I realment corrobora, les converses de després corroboren perfectament amb ell, que tenia molta de la gent, que passarien moltes d'aquestes coses. Jo era més escèptic. Sí. Més que per prudència, perquè Molt prudent actuar. ens veiem ja a Hollywood, a la lliurament dels Oscars, i no passàvem ni per les setmanes mentre que anàvem a Hollywood. I això era un correu del 10 de març del 2021, on deies, som la Regina Rodríguez Cervell, ens poso contacte amb tu per ajuntar-te a la meva primera novel·la. I sí, anava ajuntada allà. Ha estat escrit en 1000 taules de bar, de Barcelona a Tòquio i d'Atlanta a Caixar. I és el viatge estrambòtic de la Rita Racons, una noia de 23 anys nascuda a la Cerdanya, que seguint el seu consell, el consell de la seva iaia, com vas a encontrar lo que quieres, viendo cómo se secan mis bragas al sol, viatja als Estats Units per trobar-se ella mateixa. Una iaia que diu irritada com a mentora de vida, uns nens que discuteixen sobre Parmènides i que respondre a preguntes, una ciutat que no vocalitza on aprendre una llengua. És la lleugeresa de la vintena, però la urgència d'una vocació. La família, la infància, l'educació, àgil, descarada i positiva, però també profunda i melancòlica. És una novel·la amb un somriure de principi a fi. Quan un editor llegeix, és una novel·la amb un somriure de principi a fi, el que fa és obrir immediatament l'adjunt i començar a llegir i veure que tot allò que prometia la Regina era veritat, no? I que ves compartint-lo amb les primeres persones dins de l'editorial que també ho van llegir. Era un moment encara que treballàvem des de casa, que treballàvem tancats, i recordo la cara de l'Anna Jolis connectant-se per un temps dient estic plorant de riure, diu, he plorat tant de riure que la meva filla m'ha demanat llegir el que estic llegint. No? En allà vam començar a veure que passava alguna cosa. I sobretot, abans d'aquest somriure que com veieu no el permet la Regina, hi havia aquest parlar d'una vocació, que realment si alguna cosa té la Regina que l'ha ajudat a arribar fins aquí és aquesta vocació, i això sí que des del primer dia ho vas transmetre, i jo crec que la prova és això, aquesta gent que t'apura, aquesta gent que t'envia missatges dient com heu emocionat la lectura de les calces, doncs això t'ho dir que la psicologia no era l'útil, i va haver de canviar la vocació.